Per mi, Històries d'Istanbul, el que és més elemental i que li demanaria a qualsevol obra de teatre és que parli sobretot de persones, d'un fet humà que jo crec que és comú més enllà de la societat turca i més enllà de la ciutat d'Istanbul. Parla de 12 persones, parla de les inquietuds de 12 persones a partir d'una realitat sociopolítica, socioeconòmica, que ens toca molt de prop, fins i tot que ens esquitxa i que té possibilitats que ens esquitxi encara més o que ens toqui d'una manera més gran, més directa. Depèn de com vagin els últims esdeveniments. Des de Turquia fa temps que ens diuen que això pot anar més en tots els aspectes. Parlar de persones, del fet humà, que és això el que ens dona un sentit universal, un sentit d'identificació que des d'aquí n'estic completament segur que podem rebre. No només perquè fem actors d'aquí, no només perquè les temàtiques d'Istanbul cada vegada potser les coneixem més perquè ja no és aquella ciutat tan llunyana i exòtica de l'Orient, sinó que està a les portes d'una Europa que no li hem acabat mai d'obrir o que ells no han volgut acabar mai d'entrar. Aquestes 12 històries interpel·lades per 6 actors, 6 actrius que fan 2 personatges cadascú, ens toquen d'una manera molt propera perquè parlen de llibertats, parlen d'amor, parlen de desamor, parlen de sentir i de la impossibilitat de ser feliç o d'aconseguir els teus somnis i viure de la mateixa manera d'acord amb els teus valors, amb la teva manera de pensar, triar, la gran tria, seguir les persones que estimes, quedar-te, no poder sortir, confrontar-te amb les tradicions, confrontar-te amb els valors de la teva família, confrontar-te amb la teva vida, amb el teu passat i amb el teu futur, la identitat en una ciutat bisagra que viu entre Occident i Orient i amb un futur molt incert que a vegades no havíem anat per ells ni tan sols ni pel seu país. Per mi és el focus més important d'Històries d'Istanbul, les persones, parlar de persones que semblen que estiguin molt lluny però que en realitat estan molt, molt a prop.